l'Izan, la Mariona, el Biel i Felipe. i som els creadors de Catrivi! Aquest joc és mínim de 2 jugadors o jugadores, màxim de 6 jugadors o jugadores. L'edat adequada de jugadors és a partir de 6 anys. Catrivi és un joc d'endevinatges. L'objectiu és saber de tots els aspectes de la cultura catalana: menjar, animals, tradicions, pintura, arquitectura i festes. Qui sap més té més possibilitats de guanyar. Els components del joc són 60 cartes de preguntes i 2 ruletes, una de categories i una altra feta de material esborrable per escriure els noms del jugador o jugadores. Es gira la ruleta de les categories i la ruleta dels noms. Un jugador diferent agafa una carta de la categoria que hagi sortit i li llegeix la pregunta al jugador que hagi sortit. Qui respon de manera encertada s'apunta un punt i deixa la carta cap amunt. Si no encerta, no té punt i deixa la carta en una altra pila. Guanya qui té més cartes encertades quan s'acaba la pila. Voleu saber un exemple de cada carta de cada categoria? A d'animals. Quin conill salvatge trobem als boscos de Lleida? La llebre. De menjar. Quin dia es menja els canelons a Catalunya? 26 de desembre. De tradicions. Quina és la llegenda més famosa de Catalunya? Sant Jordi. De pintura. Qui va pintar la famosa obra contra la guerra de Guernica? Picasso. D'arquitectura. Qui va dissenyar la Sagrada Família? Antoni Gaudí. De festes. ¿Quién es la patrona de Barcelona? La Mercè.